mig per veure l'espectacle. Queden 5 minuts per començar l'any 2013. A dalt, Sots en Pena! Tothom té el roi preparat. La pesada preparada. Llotja de l'Inglaterra. By the rivers of Atenció! Ei, ahí estamos! Són les campanades, eh? Sis! I molt d'anys al Lot, ens ho venen, molt d'anys, ara estem a 2013, arriba! Salud y dinero. Dinero. Y fuera crisis, fuera crisis. Muchos pañales para mi hijo. Muchos pañales para mi hijo. Para mí, que yo tengo 3 o 4. Yo trabajo, trabajo, trabajo y mucho trabajo. Trabajo porque hay mucha crisis. 2013, mucha felicidad, mucho amor y para vicio local. Desitges per 2013? Pues que la gent tingui feina, tota la que no en té, i que sigui un any una miqueta més tranquil de lo que ha estat. I jo sempre demano una cosa, només salut per tothom, que crec que quan tenim salut ho tenim tot. Molt d'anys a tots els cerverins, que vos ho passin molt bé avui vespre i que disfrutin. Aquests darrers anys i volem de conformar com el 2012, que més o menys aquí hem viscut, estem bé, no... Jo considero que hem passat un any dolent, però damunt del que volen altres puestos de Mallorca estem bé. Mentre el turisme mos vingui, nosaltres estarem saludats. Bé, salut per tothom, que tingueu un bon any i que vengui molt de turistes i que la cosa vagi millor. Alegria, salut i per endavant, força! Molt d'anys! I és el que millor serveria també!
dir, que sigui tan bo com a gest a nivell personal, però per tothom jo crec que hi ha d'haver molt de canvis a nivell polític, a nivell econòmic, i que tothom pugui arribar a uns nivells mínims de felicitat i nivells mínims de qualitat de vida. Jo això ho dic per tothom, la veritat és que sí. Per tant, molt bon any 2013 i que tots els desitjos de cada persona tirin endavant i podem arribar a ser un poble digne i un poble que ens podem estimar més cada dia. Gràcies. Que tothom tingui companyia i pugui estar junt amb altra gent, perquè estar tot sol no va gaire bé. Això, ella. Salut. Salut i alegria. I tu? No, mateix. Ah, molt d'any. Molt d'any. Ja està? A disfrutar. Per bé, perquè sigui millor que el 2012 i que hagi salut per tothom. De salut? I... Salut. I què més? Passetes. Venim de xerrar. Passes les punyetes. Salut, amor i que hagi més coses bones. Passat el nom que ja no feina i que tothom s'ho dugui bé. A tots. Feliç any nou i feliç, no sé què més. 2013. Ah, 2013, sí, tens raó, ja hi ha posat els capellons. És un número un poc així, el 13. Per segon qui, sí, però per jo m'anem igual, m'estic més 13 que 12. Segon de què? Sobretot de pessetes, o de duros. 10 euros. O de 1.000 euros. De 1.000 euros també, m'estic més 13 que 12. Sí, molt d'anys.